Juntament amb la 46a exposició de Flors de Banyoles, aquest cap de setmana passat es va fer el tret de sortida de la quarta setmana gastronòmica i floral Evo Emel, que ha preparat propostes culturals a una quinzena de bars i restaurants de la ciutat. Aquest dimecres al vespre es reprenen els espectacles i se n'han previst 6 en els propers dies, fins diumenge vinent. Des del passat divendres 31 de maig, la quarta edició d'Evo Emel ha portat a la ciutat el country català de Ferro Negre, la gran bufada, 10 anys de música al carrer, de la Bufant Fort Street Band, els DJs 33 Revolucions i Pompeu Samurai 2 i els alumnes de cant de l'Escola Municipal de Música de Banyoles. La majoria d'aquestes propostes s'han fet a locals propers a la zona de l'Estany de Banyoles i les que comencen a partir d'aquest dimecres s'acosten més al centre de la ciutat. Així doncs, durant els propers dies passaran per Evo Emel la veu i guitarra de Judit Jaquet i Oriol Tonietti, la màgia de Dion Màgic, els combos de l'Escola de Música, la Dona del Sac, DJ Lluís Cardenal i el Bueno. Tota la programació i horaris es pot consultar a la pàgina web de l'Ajuntament de Banyoles i també a les xarxes socials. Recordem que entre tots els clients dels bars i restaurants que formen part de la iniciativa i consumeixin algun dels plats que s'han preparat especialment per la quarta setmana gastronòmica i floral, se sortejarà un val de 150 € per gastar als establiments de l'Associació Banyoles Comerç i Turisme.